amb els ulls. De cap fosca no vens. Vinc d'un estiu amb massa pluges. O duc foc a l'arrel de les ungles. No tinc cap sangraït pels racons de la pell del record. Per l'abril farà anys del desgavell. 7 anys. Cosits amb una agulla d'or a la sorra del temps. Platges enllà, perquè la mar els renti i el sol i el vent en facin diademes. Mira'm els ulls i oblida el cos de xuc, la cambra closa, els grans silencis. De tot això sóc ric i de més coses, però no em tempta la fredor del vidre i sobrevisc aigües amunt del somni tenaç. Com sempre, mira'm els ulls i pots llegir el retorn.